converses quan dormia al campament. Estudiaven l'estratègia i la sort del moviment, mantenir la resistència al dia següent i defensar la posició amb un atac valent. No guanya, i no creu en el triomf. No guanya, i per la concentració. No guanya, i no creu en la revolució i no treballa cada dia en una opció. Ensenyar-les a contindre el nostre mur contra el feixisme i a tallar les ales de l'imperialisme, a burlar una emboscada en la millor de les sortides, creure que la glòria és possible. El 29 de març del 2012, fa més de 3 anys i mig, en Jaume, en Pere i en David van participar, juntament amb milers de persones, a la manifestació convocada en motiu de la vaga general que aquell dia va paralitzar el país per reclamar respecte envers els nostres drets socials i laborals. Avui, 25 de novembre del 2015, els 3 joves vendrellencs seran jutjats per haver participat a aquella vaga, per haver defensat els drets de tots i totes. Avui els hi demanen 6 anys de presó i una multa de més de 8.000 euros per, suposadament, haver cremat un contenidor i haver fet unes pintades, fets que no compten en cap prova més enllà de la paraula de la policia. Avui també estem aquí per demanar de nou la seva absolució. Seguirem les teues classes immortals i revulsives, sendes de victòries col·lectives.